agraïm a la gent que ens acompanya, els mitjans... El ple va començar amb l'aprovació de l'acte de l'anterior ple a les 7 en punt de la tarda i va continuar amb l'aprovació de la construcció d'un poliesportiu tipus PAP 2 annexat a l'Institut Cesc Pla Marcell. El projecte inicial d'aquest poliesportiu ja es va aprovar al ple de setembre de 2011 i vist que no es va presentar cap al·legació, el projecte va tirar endavant i en aquest últim ple es va aprovar l'expedient de contractació i licitació de les obres. Tot i l'aprovació, alguns dels equips de l'oposició van exposar que hi podia haver un estalvi de sous en alguns càrrecs de les obres. Valorem que no és el moment per fer una inversió d'aquesta dimensió, que ens hipoteca encara més el futur, quan tenim un futur incert amb les finances municipals. La crisi encara no, sembla ser que encara no han tocat fons, amb la qual cosa hipotecar-nos amb una inversió d'aquest tipus, probablement valorem que no és el més adequat. Aquí ens esteu dient que ha d'anar un coordinador. Coordinador ja en tenim, no? Hi ha sous aquí dintre que ens els podem estalviar. Per exemple, quan vinguin els equips fora d'horari, ells ja tenen algun tècnic. No hem de fer no hem de posar més gent. Un dels punts en què la majoria del consistori de l'Ajuntament de Cardedeu va estar d'acord va ser la dissolució de l'IMEC. La seva creació es va aprovar l'octubre de 2008 i ara l'actual govern ha presentat la seva dissolució i va ser aprovada per 13 vots a favor i un en contra del regidor Jordi Cots d'Esquerra Republicana de Catalunya. Pensant en compartir criteris, planificant i pensant amb els més petits i amb els joves. La primera d'elles, Ceci Sitjà... En aquest ple es van aprovar també els preus públics del museu i del primer semestre de 2012 del CQK, amb algunes discrepàncies per part de l'oposició que deien que aquests preus s'havien posat en marxa sense ser encara aprovats en el ple. Per part de la CUP? Sí, amb això torna a passar una mica el mateix, que és que portem a aprovació uns preus que de fet ja han sortit publicats a tot arreu i que ja s'estan fent des de fa dies, no? Des de principis de gener, de fet. Llavors, bueno, això tampoc, és això no ens sembla bé, hauríem d'ajustar una mica els tempos de tot això. Sí, amb aquest tema... El ple de l'Ajuntament de Cardedeu, l'aprovació dels següents acords... Després dels temes de govern van venir les mocions presentades per l'oposició. Una de les més destacades va ser la moció d'urgència presentada per la CUP per donar suport als quatre acusats pel jutge per l'ocupació de Torre Sevilla, que va ser desallotjada pels Mossos d'Esquadra. Aquesta moció en què es demanava des del govern l'absolució dels quatre acusats i vetllar pel manteniment dels edificis modernistes de Cardedeu, com era Torre Sevilla, no va ser aprovada amb els 9 vots en contra de l'equip de govern i els 7 a favor de l'oposició. 7 vots a favor, vots en contra, 9 vots en contra, per tant no supera la majoria necessària. El ple va acabar amb la renúncia al càrrec de regidor de Jaume Fort, que abandona la seva vida política dins el consistori després de 5 anys a l'Ajuntament. On he pres molt i on he conegut el funcionament d'un ajuntament, sobretot doncs, tot el que fa l'àrea que portava jo, que, de la qual era responsable, o encara ho soc, encara, o no. Encara sí, encara sí. I que la propera persona que substituirà el Jaume Fort serà la senyora Magda de la Maza, que iniciem tots els processos que pertoquen i farem el proper cartipàs. Magda, et volia aprofitar, si em permeteu, per desitjar-te molta sort i molts encerts en la teva tasca. Ja et dic, és un honor i una responsabilitat molt, molt bonic estar aquí. Aprovació del projecte de primer establiment del Servei Públic de Clavegueram. Aprovació de la delegació de la gestió del Servei Públic de Clavegueram en el Consorci per la Defensa de la Conca del Riu Besòs i aprovació del conveni regulador i imposició de la taxa del Servei Municipal de Clavegueram i aprovació de la seva ordenança fiscal reguladora. Són els tres punts de l'ordre del dia del ple que calia aprovar sobre el clavegueram. Els 6 punts relacionats es va decidir fer-ne el debat en conjunt i tot seguit les votacions. Els 3 punts van ser aprovats per 9 vots a favor en l'equip de govern i 7 vots en contra de l'oposició, que va donar el seu punt de vista en contra d'aquest servei. El Partit Socialista afirmava que això seria endeutar-nos amb l'empresa privada que gestionarà el clavegueram i, per tant, serà com demanar un préstec i caldrà pagar interessos, i que és un punt poc treballat des de l'equip de govern. Una empresa privada, amb una altra administració. Li estem dient a una altra administració, posa-t'ho els diners, que jo ja te'ls tornaré, més interessos. Coincideixo amb algunes opinions que s'han donat fins ara que no està prou treballat. L'imposició de la nova taxa de clavegueram respon a la necessitat de fer una inversió en segons quins trams de clavegueram.